El cas és que avui m'he llevat ben d'hora per barrejar-me amb un grup de persones que, tot s'ha de dir, són una miqueta especials. Venga, todos a la esquina. Qué bueno. Aquí. Yo pongo el chiringuito aquí ya. Sí, pon el chiringuito. Hala. ¿La cámara te la configuro? Sí, me la miras tú porque yo no me acuerdo. Són paparazzis? No! Vale, yo creo que de momento la tienes bien. ¿Sí? Si cambia la luz y eso, si las ves muy oscuras, dímelo. Busquen el més gran, el més nou, el més diferent, tenir-lo ben a prop. Són observadors, spotters, i passen mitja vida fent fotos d'avions. Torno a pista. Els spotters són uns individus que se saben de memòria tots els models, els colors de les companyies, les rutes que fan. Serien com el Sheldon Cooper dels avions. Y a ver si viene, a ver qué viene. Vamos a Voy a mirar qué probar viene. otra vez. Hi ha una aplicació d'iOS o Android que es diu Flyradar 2024 i és una aplicació on et mostren tots els avions en directe en un mapa i tu, si li dones a l'avió, pots mirar el destí, a quina altura va, a quina velocitat, llavors pots veure quin avió arriba aquí a Barcelona. Molt interessant. I, bueno, per lo que veig, ara el pròxim avió que ve... Ara, de moment, un EasyJet. Ah, doncs vinga, va, foto. El que busco de vegades és fer la fotografia arran de terra perquè queda més impressionant l'avió, més alt. És la imaginació que tu pots tenir a l'hora de fer les teves fotografies. Per exemple, aquesta, que tens la part de Barcelona, el que és Montjuïc, amb l'estadi, i llavors, bueno, són fotografies que són originals i després a l'hora de publicar-les, doncs, queda bé, queda bé. El que sempre faig amb aquestes fotografies les penjo a grups que hi ha al Facebook, de l'associació, d'espotters, de gent que es dedica a això. I, bueno, de moment, així, el que és més revista, de vegades, a la revista Top Badalona publiquen fotos del temps. Soy fan de aquel, sentado allí. Ah, sí, sí. Bueno, Soy fan. De qui? cada any passa igual, Posa la seva cadira, s'asseu i d'allà no es mou. Estáis en un mal sitio porque está llegando el jumbo. Ah, perdó. O sea que os tendríais que apartar un pelín. Ja me'n Porque vaig. si no... Vostè ja ve preparat, Hombre, no, que me operaron de cadera y entonces tengo que tener un poco de cuidado. Esclar, sempre amb la cadira. Siempre con la silla. Esta ha hecho medio mundo ya. Mañana me voy a Turquía. Ah, molt bonic, Istanbul. A pasar el fin de semana allí. Bueno, Turquía no, al aeropuerto Kemal Atatürk de Estambul. Ah, a veus, no el conec. Este es un jumbo de una compañía israelí, de El Al. Ahí está. What I couldn't do with plenty of money and you. Como silueta me gusta más que la del A380, que he visto bien, es feo. ¿Cuánto qué sabemos el Emirates? Me parece que quedan 20 minutos, han dicho los compañeros, o menos. 11 minutos, chicos. A mí me encanta, me vuelve loca. Es mi gordito. Hoy voy a chillar. Sí, aquest és un A320, ja ho sé. Però quan arriba el grassonet, que em canso? Ve per aquí ja està arribant. En res, 2 minuts, toca pista ja. I la teva mare no l'ha vist mai? La meva mare... Aquí no. Foto, La que primera lo vez perdéis, chicos. Voy a quedar, vamos. Dios, qué ganas tengo. És impressionant. Sí, No sé si l'heu vist vosaltres, però és Jo impressionant. no, però deu ser un avió normal i corrent. Oh! Quin tros de màquina! Dios. És que flipo molt amb aquest grup. Senyora, la credencial. Madre mía. Qué maravilla. Mira ahora. Yo voy loco, Mira, yo voy mira loco. que encuadre. Ahora. Ahí. Ahí lo que es un monstruo. No sé si... Ya era hora ya pillarlo.
L'A380 és l'avió comercial més gran del món. Xifres, 2 punts, llargada, 72 metres, pes, 369 tones. 369 tones equivalen a 700 vaques. No tinc clar si munyides o sense munyir. 20 rodes, 525 passatgers. Aquest anunci és d'un avió. Consulti el seu farmacèutic. Ei, què passa, company? Voleu veure l'A380 per dins? Doncs va, som-hi. De moment seients, molts seients, i més seients. Ah, el to! Això és una altra cosa. Fruiteta, macarons, xampanyons i suc de taronjons. I els nostres spotters fascinats per la màquina i el luxe. Va, tampoc n'hi ha per tant. 2 plantas, jacuzzi, bañera. Yo me voy a pagar un viaje. No, jacuzzi no lleva, ¿eh? ¿Sí? Lleva plato de ducha. ¿No lleva un jacuzzi? Lleva plato de ducha. Lleva arriba un lavabo muy guapo. ¿Sí? Pensé que llevaba jacuzzi. Y unas cabinas muy bonitas. Arriba lo que es la zona VIP. Las business, son preciosas. A ver si tiene un detalle. Mira, qué bonito. Qué bonito que és. Buah. Doncs sí, les cabines privades són muy bonites. Minibar, cremes d'algues marines... I escolta, que et vols fer una dutxa a 40.000 peus d'altura? Doncs no et tallis, home! Càmeres preparades per captar l'enlairament del grassonet. Mira qué lento viene, mira qué lento viene. Viene para nosotros, ¿habéis visto? ¿Sabes la pena que está el otro detrás? Pues lo quitamos. Mira qué bonito, madre. Per entendre aquesta gent, no ho sé. M'imagino que és com si el Messi s'aturés davant meu. Impressionant! La primera vegada que es para aquí mateix, impressionant. Espectacular. Supongo que porque no tengo las cámaras, pero es raro que se quede aquí parado. Es que está posando para nosotros, que es lo fuerte, ¿sabes? Això és un detall per la TV3. No ho fa per nosaltres, Però per Catalunya. Toma, Rubén, tírame un lata. Corre. Mira. ¡Oh! No me digas que se va para allá. Impresionante, en mi vida la he visto tan cerca, encima para no sé, una pasadita, para... Te sientes como una hormiga, vamos. Te sientes enano. Madre mía, estoy con el corazón a 100, Dios mío, no me lo creo. He hecho hasta un vídeo en directo en Facebook y todo, y yo tenía que hacer de todo. No lo he hecho yo. Yo tenía que hacer de todo. He hecho una panorámica. Oh, la panorámica, guapísima. Mira qué panorámica. Y tú ahí, ¿eh? Chulísima. No me lo creo, Y luego... Bueno, esta se la he hecho solo al avión. Un papelito por la ventana. Gracias, Spotter. Claro. Venga. Vamos a darle con el chiquitín. Vamos.